La part que més ens ha agradat ha sigut quan el professor li pega una galta a Vicent, perquè ell mai li feia cas de lo que deia. El llibre ens ha paregut molt divertit, molt didàctic i fàcil de llegir per el seu vocabulari senzill. Vicent Andreu Estellés va néixer a Puigcerdà al 1924 i va morir en 68 anys. Vicent Andreu Estellés fou un gran poeta valencià i el seu relat més destacat és el llibre de les Meravelles.